Avui farem una possible solució al document del projecte de certificació de competència 4 del curs Competic 3 de l'any 2021-22. Teniu un document en el vostre Moodle, que és aquest PDF, i una sèrie de fitxers addicionals que són els necessaris per poder fer la tasca, aquesta tasca. Aquesta tasca no és necessari que l'entregueu. Primer de tot, obrireu aquest PDF i llegireu el document. En el document parla que és una protectora d'animals, que s'ha de fer un document en Writer, que és aquest document que jo ja tinc obert, el que anomena Competic 3 C4 normativa, i l'haureu d'adaptar. Jo partiré que ja m'he llegit tot el document i començaré a treballar. Em diu que he de crear una portada amb una sèrie de dades. El primer, abans que res, jo crearé una còpia del document que m'han desat, que tinc desat, fitxer anomena IDS i li dono un nom diferent. Després segurament m'indicarà que li posi un altre nom. Per ara li posaré aquest. Deso. I me'n vaig al principi i faig el que em diu. Li crearé una portada amb aquest nom i després serà d'estil primera pàgina i les següents de pàgina per defecte. Per fer-ho me'n vaig al principi, me'n vaig a format, portada, inserix una nova portada d'una sola pàgina i a partir de la primera pàgina, d'aquesta pàgina, reiniciaré el número de pàgina. Número de pàgina 1. Aquest serà d'estil primera pàgina i li donaré el nom. Li donaré A d'acord. Ja tinc l'espai per la meva portada. I ha estat de primera pàgina i les següents de pàgina per defecte. Aquesta serà primera pàgina i les següents pàgina per defecte. Faig el següent. Títol en font Word. Aquest títol, ordenança municipal de control i tinença d'animals, me'l copio i li crearé aquí al principi un inserint font Word, seleccionant el que més ens agradi, per exemple aquest, doble clic a sobre. Això es tracta com una imatge. Ara, selecciono i li canvio per el títol que ens han donat. Faig una mica més gran i una miqueta més aquí, o potser fins i tot el vaig a posar en dues línies, que quedaran potser millor. Ara sí, això queda millor. Aquest serà el títol de la nostra portada. El nom de l'autor i la data. Vaig a baix. Sí. Això ho pujo. I li dono com a autor. I la data, li posarem la data d'avui. Seguidament li puc canviar, li puc posar potser l'alineació a la dreta. I ara ens diu que hem de posar una vora i una imatge retocada, la imatge de portada. Aquesta imatge de portada la tenim a la nostra carpeta. Se l'han posat a les imatges documents, aquesta imatge de portada. La podem copiar i directament enganxar-la. Enganxar-la potser aquí a sobre.
edita, enganxa. La vaig a fer una miqueta més petita, potser. I potser això ho baixaré. I aquesta la modificaré una miqueta. La puc modificar posant-li una filigrana. O li puc canviar, o si no, li puc posar per defecte i li canvio una miqueta la brillantor, el contrast i una miqueta la transparència, potser. Podria donar altres canvis, però així ja està bé. Leso. I ens diu que li hem de posar una vora. Per posar una vora ens anem a format pàgina, estil de pàgina. A la pestanya vores seleccionem una vora, la que vulguem, li donem a d'acord i ja hem creat la nostra vora. Ja tenim la nostra portada. Seguim. A la primera pàgina, després de la portada, deixeu una pàgina en blanc. Ja haurem de crear l'índex de continguts. És a dir, hem de crear un salt de pàgina. I inserim aquí, llavors, un salt de pàgina. Ja tenim un salt en blanc. A l'estil és capçalera, estil de pàgina per defecte, correcte. Descem. El format ha de tenir tot el text una font Verdana A11 justificada amb un interlineat simple i un espaiat per sobre de 0,30 centímetres. Seleccionem tot fins al final. Verdana A11 i tot justificat. Un interlineat simple i un espaiat 0,30 de sobre el paràgraf. Interlineat en aquest botonet simple, perfecte, i un espaiat per sobre de 0,30. Podeu fer a través d'aquí o podeu anar a través de format de paràgraf, assignats i espaiat, de sobre el paràgraf, de 30. 0,50 línia o 0,30 centímetres, que és el mateix. Després ens diu que hem de crear un esquema numerat en els 3 primers nivells. I que cada esquema ha de tenir un estil. Un ha de ser P1, un altre P2 i un altre ha de ser d'encapçalament 3. Això què voldrà dir? Que si anem al nostre text, els que siguin títols seran el primer nivell i hauran de tenir un format P1. Els que siguin capítols seran segon nivell i hauran de tenir un format P2. I els que siguin articles tindran el format encapçalament 3. Doncs anem a fer-lo. Primer hem de crear els formats, els estils, estils. Estil P1, centurí gòtic, negreta, cursiva, 14, verd. Llavors, ens anem a a estils, gestiona estils, i anem a buscar l'encapçalament 1 que està dintre de les opcions de normal. No aquí, sinó aquí. Encapçalament 1. A partir, com ens diu que ha d'heredar encapçalament 1, anem a fer-lo. Ens posicionem a sobre, botó dret del ratolí, li fem clic a nou. Se'ns obre l'estil, li posem P1.
li posem en l'opció de lletra tipogràfica el tipus Verdana, cursiva i negreta, mida 14 i, a efectes de lletra, color de la lletra, verd. Apliquem. D'acord. Ja tenim el P1. El P2. El P2 serà Century Gothic, cursiva, 12 blau, basant-nos en encapçalament 2. Botó dret, 9, P2, lletra tipogràfica, Verdana, ens diu que ha de ser 12 blau, 12 blau, aquesta no cal que sigui negreta, efectes, blau, crec que és així, cursiva 12 blau. Molt bé. Apliquem. D'acord. I el 3, que serà el 3, que no l'hem de crear. D'acord. Ja tenim els dos estils i el de l'encapçalament 3 que no l'hem de modificar. Després ens diu que cal crear un esquema numerat en els 3 primers nivells amb aquests P1, P2 i P3 i encapçalament 3. Però que ha de ser numerat. Això què vol dir? Que ens hem d'anar de nou als estils que hem creat i modificar-los. Ens anirem a esquema de lletra, esquema de llista, i li donarem un nivell. Nivell 1, amb un estil de llista de numeració, per exemple, li donem d'acord. I al P2 el modifiquem, li hem de donar un estil de nivell 2, un nivell d'esquema 2, de tipus numeració, per exemple, també, d'acord? I a l'encapçalament 3, en principi no l'hauríem de modificar, però en aquest cas el modificarem perquè és un tipus estàndard. Llavors, ens anem a encapçalament 3, li donem nivell 3, també de numeració. D'acord. Ara, què passarà? Que els títols, si li donem doble clic en l'estil, tindran encapçalament el format que li hem donat, de mida de lletra, de color, etc. Els capítols els hi hauríem de donar el valor P2, llavors és un nivell 2, aquest no és un nivell 2, però si suprimem les línies en blanc que hi ha aquí, que no hi haurien de ser-hi, s'hauria d'anar, si li donem al tabulador, se'ns hauria de donar el valor de, per exemple, 1.2. En aquest cas no ens està passant, mirem per què no, anem a modificar-lo. Vale. Tenim un nivell 2, però numeració és 1, 2, 3, segueix la numeració. Anem a editar aquest estil. I li donem a opció d'esquema d'aquesta, de nivells. Ho donem a d'acord. Ara sí que ens ha passat. I a l'article ha de ser de valor P3. Llavors, si li donem al tabulador, una i dues vegades, ara sí que ens han funcionat. Vaig esborrant línies en blanc aquí que molesten. Vale. I ara anem a canviar la resta. Aquí hem d'anar una mica, poquet a poquet, treballant. Amb el títol li tornarem a donar títol 1. Bueno, anem a buscar el següent títol, que anem amb l'eina de cerca. Editar. Cerca. Títol. Següent títol. No? Té accent. Potser. Vale. Títol 2. Vale. És aquest. Li donem doble clic. Ok. El capítol, primer capítol, també li donem doble clic. Perdó, encapçalament no, P2. I tabulador.
l'article, encapçalament i els tabuladors. I així anem fent, sembla que títols no n'hi ha més. Veure, títol 2, i articles, etc, que ara els canviarem tots. I annexos, això sí, a l'annex, annex 1, P1, annex 2, P1, i annex 3, P1, perquè ens ho deia aquí, que els títols i els annexos. Vale. Després, hem d'anar modificant un a un els capítols. Capítol 1.1. Vale. Anem a buscar un altre capítol. Capítol amb l'eina de cerca i anirem fent així. Quan fem, evidentment li hem de donar tabulador perquè és el segon nivell. El que passa és que li he donat malament. Vale, ara sí. Cerca per aquí. Epa, vale. Capítol. I finalment els articles. Tercer nivell. Això és una mica laboriós, però us hi heu d'entretenir amb aquest tipus de coses. I crec que si no m'he equivocat ja estaria tot. Faig un repàs. Primer, segon i tercer nivell. Vale, perfecte. Deixo això i continuo. En el punt 2.1.2, l'article abans que això, el nivell 3 serà el 3, els marges de la pàgina han de ser 1,5 a la dreta i esquerra 2 centímetres. Això ho teniu només, evidentment, per l'estil de pàgina per defecte. Heu d'anar a format, estil de pàgina, pàgina i anar a fer els 1,5 a la dreta i esquerra i 2 a dalt i a baix. 1,5 i 1,5 i 2 i 2. Apliquem, d'acord. Apliquem a tota la pàgina. Molt bé. Decent. Seguim amb això. La separació entre paràgrafs ha de ser posteriors de 0,4 i anteriors de 0,20. Perdó, m'estic. El punt 2.1.2, article 7è, tindrà un tractament especial. 2.1.2. Baixem fins al 2.1.2.
és aquest, els articles setè. Ha de tenir un sagnat de primera línia de 1,50. Seleccionem sencer aquest paràgraf. El 2.1.2. Des d'aquí fins aquí. Ha de ser sagnat de primera línia 1,50. Format, paràgraf, sagnat de primera línia 1,50. 1,50 centímetres. Després, separació entre paràgrafs ha de ser posterior 0,4 i anterior 0,20. Posterior 0,4 i anterior 0,20 centímetres. 0,20 centímetres. Bé, ens ho canvia a línies, però bueno, ell fa el canvi. I l'interlineat ha de ser de 1,5 línies. Interlineat de 1,5 o 1,15? 1,5. Li diem d'acord i ens ho ha canviat. Perfecte. Com això està quedant molt lleig d'aquesta manera, jo vaig a eliminar espais en blanc, línies en blanc, perquè està quedant molt lleig. I m'he d'entretenir també en fer això. Molt bé, ja ho tinc net de línies. Ara vaig a continuar. Imatges. S'han d'inserir les imatges proporcionades en l'article, amb una vora negra de 0,5, envoltat pel text i de separació de 0,5 centímetres. Vale, doncs anem a veure aquestes imatges. Les tenim aquí en la nostra carpeta. Article 5, 8, 11, 13, 16. Article 5. Ens anem a l'article 5. I posarem aquesta imatge, per exemple, aquí mateix. Insereix imatge i vaig a buscar a l'article. Article 5. Obre. Li vaig a donar aquí, a la barra dreta, un ajustament, cap ajustament. Amb un espaiat, em diu, de 0,5. Espaiat de molt petit, 0,5. Aquí no li puc posar. Botó dret del ratolí, propietats, i busco una opció d'espaiat de 0,5. De 0,5, en el pestanya d'ajustament. Vale. I a més, em diu envoltat pel text i la separació respecte al text ha de ser 0,5 amb una vora negra. Aprofito i aquí ja li poso una vora negra. Vora negra que em diu simple de 0,5
simple de 0,5 també, molt fina, i dono d'acord, i ha d'estar envoltat pel text. Paral·lel no, òptim, abans, després, a través, per exemple, paral·lel. Llavors, ara el poso, si fa no fa, per aquí, així. Doncs aquí li trec a l'intro. Deixo això. Llavors, faig el mateix amb la resta. Me'n vaig, la resta serien a l'article 8è, vaig a buscar l'article 8è, 5è, 6è, 7è, 8è, també envoltat, insereix imatge, article 8è, obre, aquest la faré més petita. Envoltat pel text, botó dret, propietats, una vora, 0,5, molt fina, i amb un ajustament de 0,5. Ho copio directament. Ctrl-C, Ctrl-V. D'acord. I el moc una mica així. Següent. Article 11, 13 i 16. Article 11, de nou, insereix imatge, 11, el faig més petit també, on es botó dret, propietats, 0,5, enganxo directament el que ja el tenia, una vora. El moc una miqueta. Epa. Article, aquest era l'article, havíem dit 11. Vale. Se'ns han anat una miqueta cap aquí. Se'ns va una mica perquè se'ns està... Llavors el que hem de fer aquí sempre és ancorar. Ancorar amb el paràgraf. Amb aquest paràgraf l'ancorarem perquè no se'ns en vagi. Llavors, a veure, ara, ancorem aquí, o el primer, aquest serà difícil. Si no, el que hem de fer aquí és un salt de pàgina. Si no, bé, això està complicat. Vale. Amb un ajustament òptim no, paral·lel. Ok. Després ens queda el 13 i el 16. Paral·lel, botó dret, propietats, 0,5. Sempre és bo ancorar-los, ancorar sempre. Ancorem aquí el paràgraf, aquest també l'ancorem al paràgraf, ancorem el paràgraf, aquest ja està ancorat, aquest també l'ancorem al paràgraf i aquest l'ancorem al paràgraf. Ja ho tenim, anem ara a seguir. Les taules es poden reduir. A més, s'haurà d'inserir una llegenda amb numeració automàtica. Doncs llegenda,
botó dret, insereixo una llegenda automàtica, aquest l'anomenarem article 5, i això ja m'ho copio, control C, d'acord? Baixo, article 8, propietats, botó dret, insereixo una llegenda, article 8, enganxo, article, baixo, botó dret, insereix, article, aquest és l'article 11, d'acord? Botó dret, article 13, insereix llegenda, article 13, d'acord? Insereix llegenda, article 16, d'acord? Seguim. Seguim. A veure... Taules. A la taula estadística de l'annex 1, calcular la suma total de cada columna mitjançant fórmula. A l'annex. Anem-nos a l'annex. Aquí. Trec les marques de formatació, les desactivo, les vull veure ara, i he d'inserir la fórmula que em calculi la suma, no? La suma total de gossos i gats. Aquí, al total. Doncs me'n vaig aquí, a taula, a inserir la fórmula, a editar la fórmula de seleccionant totes les cel·les. Ok, i aquí faig el mateix. Taula, editar la fórmula, selecciono totes les cel·les. Ok. Faig el mateix per zones. Taula, edita la fórmula, selecciono totes dues. Ok. I ara copio aquesta fórmula. He de seleccionar la cel·la, copiar, selecciono tot, enganxar. Ja ho tinc. I utilitzant un format automàtic per modificar, el disseny de la taula. Llavors, seleccionem la nostra taula, i un estil de formatació automàtica, el que ens agradi més. Per exemple, aquest mateix. Molt bé. Descem. I continuem. La capçalera i peu de pàgina, anirem ara a fer la numeració de les pàgines. El peu serà X de Y centrat. La portada no portarà numeració i la següent ha de ser la número 1. Llavors, si ho hem fet bé, com la portada té un estil de pàgina, primera pàgina, diferent a la resta de pàgines, que són estil de pàgina per defecte, si anem a crear aquest peu de pàgina, li podem donar en el mas, en aquesta part d'aquí, i inserirem número de pàgina directament a l'1. D a peu de pàgina al camp recompte de pàgines, 1 de 12. Ho centrem, això, anem a centrar-ho, 1 de 12. Són 12 pàgines, la portada no en té i la resta sí que en té. A més, la capçalera de les pàgines en vertical ha de tenir l'alineació dreta amb el text ordenança municipal. Alineació a la dreta, ordenança municipal, a la dreta. Aquí a la dreta posem
ordenança municipal, a la dreta. Alineem a la dreta. La pàgina horitzontal, però encara no l'hem creada. Ha de tenir la capçalera tinença de gossos perillosos. No hi ha encara aquesta pàgina horitzontal. S'ha d'inserir el logotip a la capçalera alineat a l'esquerra. Logo normativa. Aquest que tenim, aquest logo, el copiarem, botó dret, copia, o directament anem-nos a inici, copia, i aquí li donarem a enganxar. Ups. Ai. Vale. Fem una miqueta més petit. Tot això. Vale. Exactament. Aquí. Potser fins i tot una mica més petit. A l'esquerra. Vale. Desem això. Si s'ha fet bé, estan totes excepte exacte, a la portada. La portada no en té. La capçalera no ha d'aparèixer. Anem-nos ja directament a la següent part, seccions i salts de pàgina. A la secció, a l'apartat seccions i salts de pàgina. Després de la portada hi ha d'haver un salt de pàgina, ja l'havíem posat. Després de l'índex hi ha d'haver un salt de pàgina. Això ho hem de fer, que serà aquesta pàgina que tenim en blanc aquí. Li hem de posar aquí. Això serà l'índex. Ara per ara li posem simplement índex. Inserim un salt de pàgina. Salt de pàgina posat. Però sense blanc. Ja tenim un salt de pàgina. O potser ja el teníem, fins i tot. Després, l'apartat capítol 2.2, llicència per la tinença i conducció de gossos de potencial perillosos, estarà a una pàgina independent, en format horitzontal i en doble columna. Doncs anem a veure la 2.2. 2.2. Això haurà de ser, posem aquí, i inserirem més salt, un salt manual, amb horitzontal ens diu, a una pàgina independent en format horitzontal, doble columna i línia de separació 0,75, en doble columna amb línia de separació 0,75. No ha de canviar el número de pàgina, exacte. Un salt manual amb un estil de pàgina horitzontal. Li donem d'acord i ja el tenim aquí. Veiem que com ha canviat d'estil de pàgina per defecte a estil de pàgina horitzontal, ha canviat, ja no té efecte a l'encapçalament i peu de pàgina. D'acord? Però aquí hi ha un problema. I és que només ha de ser-hi l'article 7. La resta d'articles no han de ser en horitzontal, han de tornar a ser en vertical. Llavors, tornem a fer una inserció d'un salt manual a estil de pàgina per defecte. D'acord. Aquí ja segueix la numeració, 7 de 13, 5 de 13, aquest ha de tenir numeració. La seva numeració ha de tenir un encapçalament propi que diu que ha de ser, havia de ser, ho deia per aquí a dalt, tinença de gossos perillosos. Llavors, inserim i donem el més, tinença de gossos perillosos. No sé si diu en horitzontal, no ho diu, no diu res, però posarem també a la dreta. Article 7, a més, ha de ser en dues columnes de 0,75 centímetres de gruix
selecciono tots aquests paràgrafs, dues columnes, format columnes, dues, amb una separació que no diu de quin, de com de gran, però diu que sí que ha de tenir una línia de separació de 0,75 punts o centímetres. Centímetres. D'acord. Carai, tan gruixuda. Sí, 0,75. Llavors, en el format de la columna, no m'agrada. 0,75 punts. Li aniré a posar, jo crec que això deu ser un error, 0,75 punts, perquè això em sembla massa gruix. Això deu ser un error, però sí que li posaré una separació, perquè si no, no queda molt maco d'espai de separació. Bé. Sí, ja està bé. Ara sí. Deixem això i haurà d'estar protegit contra escriptura amb contrasenya 1, 2, 3, 4, 5. Seleccionem aquest apartat, això ho faré més petit, seleccionem això. Llavors, per protegir, primer hem de crear una secció. Inserirem la secció, li vaig anomenar article 7. Ok. Insereixo i la formato, aquesta secció 7, amb contrasenya 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Repeteixo la contrasenya. D'acord. D'acord. Ara, si intentem escriure, no ens deixarà aquí, però, per exemple, aquí sí que ens deixaria. Molt bé. Endeço. Aquesta pàgina portarà la capçalera centrada, d'acord, centrada, sense logo, d'acord, i amb numeració de pàgina al peu de pàgina, continuació des de l'anterior. Vale. Llavors, aquí inserirem el número de pàgina, d'acord, 6 d'inserim camp recompte de pàgines, 14. I el fem igual. La numeració, per cert, la numeració de la portada ha de ser centrada. Llavors, això no havia centrat, ho centro i ja estaria. Ja estaríem aquí. I amb tot això ja tindríem la nostra secció protegida i amb columnes. Continuarem. Enllaços i índexs. A la segona pàgina, després de la portada, hi ha d'haver un índex de continguts automàtic fins a un nivell 3. I al final del document cal crear un índex d'il·lustracions. Enllaços a internet amb marcadors. En primer lloc anirem a crear el nostre índex. A la pàgina 2 hem d'anar i crear el nostre índex. Recordem que per crear l'índex abans havíem d'anar a eines, numeració de capítols, fins al nivell, ens diu que fins a un nivell 3. Nivell 1, nivell 2 i nivell
3. Llavors, al nivell 1 li donarem als estils, als nostres estils, a l'estil P1. Al 2, a l'estil P2. I al 3, a l'encapçalament 3. Diem d'acord. Llavors, després de la portada, llavors anem-nos al menú insereix, índex i taules, taula de continguts, i li podem canviar el títol, li podem posar com a títol índex, serà taula de continguts a partir de l'esquema, aquest esquema que ja hem creat, l'índex de capítols, li donem d'acord i ja ho tenim. Ja ens ha traspassat correctament tots els nivells. Clar, nosaltres li hem donat l'estil que... però el podem canviar. Podem anar a la numeració de capítols i en comptes de dir-li com a número, podríem dir-li cap, i cap. Diem d'acord, i ara, sí, botó dret del ratolí a sobre, actualitza l'índex, i ara no ens posaria la numeració. Gravem, desem, aquest títol índex que havíem fet abans ja el podem treure, ja tenim el nostre índex creat. Ho deso i continuem. Seguidament hem de crear la gràfica, una gràfica. S'ha de crear una gràfica de línies sota la taula annex 1 amb les dades de cada zona territorial de gossos i gats recollits per separat. Anem-nos a l'annex 1, taules, a la taula, i per fer-ho, la forma ràpida de fer-ho és seleccionar totes les dades que hem de fer, la zona territorial, els gossos i els gats, i les 3 columnes. Ens anem a inserir diagrama, tipus de diagrama de línies, per exemple aquest, de punt i línies, o simplement de línies, endavant, ser dades en columnes, d'acord, gossos i gats, endavant, li donem un títol, el títol serà, doncs, gossos i gats o gràfica de tinença d'animals. Gràfica de tinença d'animals. Li donem a finalitzar i ara hauríem de moure, hem de donar una mica d'espai perquè si no no ens cabrà aquesta gràfica. A veure si la puc moure d'aquí. Sí. Retallem d'aquí. I la col·loquem a sota. Aquí baix. Ja la tindríem. De fet, la podríem modificar si volguéssim. Li podríem donar un aplanament de color més suau, potser, amb una mica de transparència. Podríem fer canvis, els que volguéssim aquí. O fins i tot, doncs, per exemple, una ombra, una vora, perdó. Ja la tindríem. Gravaríem això i ens aniríem a la següent apartat, el de macros. Anem, doncs, ara a les macros. Hem de crear una macro que imprimeixi el document. Com que jo no tinc impressora, el que faré serà exportar-lo a PDF. Generar una macro que m'ho exporti a PDF. Me'n vaig
primer de tot, he de mirar que la creació de macros, enregistrament de macros està activa. No està activa? Doncs me'n vaig a opcions, dintre del menú eines. I aquí al menú de LibreOffice avançat habilito l'enregistrament de macros. Aplico. D'acord. I ara sí, puc anar-me'n a eines, macros, enregistro una macro. I el que faré serà generar un PDF, fitxer, exporta com a PDF. Ho vaig a deixar així, tal qual. Li dic exporta, li dic que m'ho guardi. Doncs, per exemple, aquí a solució està bé, que em doni. Li dono adesa, m'ho genera, ok, torno aquí i aturo l'enregistrament. Li dono un nom, el poso dintre de les meves macros estàndard, li dono un nom, diré com a nom, no sé si ens diu que li donem un nom, imprimir. Doncs imprimir, li direm imprimir, deixarem dintre d'aquí. Si ara anem a veure-ho, eines, macros, organitza macros, basic, dintre de les meves macros estàndard mòdul 1, dintre del mòdul 1 està imprimir. Tanco. Ens diu que això l'hem de crear, la combinació de tecles, control V baixa, W baixa, per poder-ho executar. Associem-li això. Anem-nos llavors a eines, personalitza, ho personalitzarem, no el posarem com a un menú, sinó que ens anirem a la pestanya de teclat, buscarem el control W, aquí, anirem a la categoria de macros i buscarem les nostres macros, les meves macros, i la d'imprimir la modificarem a la control W i ja ho tenim. Deixo això. Ara, si li dono a control W amb les tecles del teclat, se m'executarà la macro que em generarà el PDF. Molt bé. Doncs aquest apartat també el tindríem. A l'apartat proteccions, que és l'últim que ens queda de fer, d'aquest primer grup en aquest primer grup, ens queda protegir amb contrasenya l'obertura, la contrasenya 567890. I el desar-lo amb normativa no incomplet. Ens anirem llavors a fitxer, a anomena idesa, li dinem normativa i el meu nom, li posaríem el nostre nom complet, nom i cognoms, i li guardarem amb contrasenya. Llavors, quan li donem a desar, ho fem en aquesta carpeta, jo en el meu cas en aquesta carpeta, ens demanarà una contrasenya, que serà una contrasenya d'obertura únicament. 567890, 567890. D'acord. I ja el tindríem. I revisem un moment si m'he deixat una cosa. Sí, m'he deixat coses. Enllaços i índexs. A part de l'índex, al final del document cal crear un índex d'il·lustracions. Doncs anem-nos a l'apartat al final. A aquest, taula d'il·lustracions. Un índex d'il·lustracions
es fa igual que un índex normal, inserim índex i taules, taula de continguts, però en aquest cas, com a taula de figures, nosaltres, com li havíem donat la categoria de figures, no hem de canviar res, li donem d'acord i aquí tenim la nostra taula d'il·lustracions o taula de figures. Més coses que m'havia deixat. Crear enllaços a internet a les frases que trobareu en color vermell. Els enllaços els trobareu al document enllaços proporcionat pel professor. Llavors, aquí a la carpeta, a l'apartat en aquí enllaços, fem doble clic, tenim els nostres enllaços. Llavors, hem d'anar a buscar en el nostre document aquells que tenim en vermell, allò que tenim en vermell. Anem a buscar. Els certàmens amb animals vius. Doncs hem d'anar-nos a aquest enllaç. Copiem, Ctrl+C, i ens anem, seleccionem el text en color vermell, insereix enllaç a internet URL, enganxem, Ctrl+V baixa, apliquem i d'acord. De tal manera que si li donem a Ctrl i el botó esquerre al ratolí, ens portaria a l'enllaç. Seguim. Cerquem el següent. Cartilla sanitària oficial. Cartilla sanitària oficial, Ctrl+C, i aquí anem a buscar, seleccionem, insereix, enllaç, Ctrl+V baixa, a internet, URL, text cartilla sanitària oficial, d'acord. Molt bé. Crec que no hi havia més. No hi ha més. Doncs desem això, tanquem l'altre document d'enllaços i crearem enllaços interns especificats al final del document. Cada apartat s'ha d'enllaçar amb els articles i apartats referenciats. Hem de crear, llavors, 3 marcadors, el xip, taxa i titular. Anem a buscar implantar un xip. Anem a buscar la paraula xip. A l'article. Anem a l'article, xip. No és aquest. Deu ser. El xip. Això serà, el seleccionarem i inserirem el marcarem com a marca de text. Ja està creat. De fet, ja ens el donen creat. Article xip i després el capítol 4, requisits. Capítol 4. Bé, no, només ens dona el xip ni la taxa en el titular. Fem una cosa. Crearem nosaltres, aquests els suprimirem. Crearem el xip. Insereix. Després, l'article de taxa el cercarem. Anem a fer una cosa. Des de l'índex, anirem des de l'índex. No ens el diu aquí. Taxa.
Mirem article 6è, per exemple, inserirem aquí una secció, una secció. Inserirem una marca de text. Una marca de text. Taxa, inserirem i finalment un altre a titular. Cerco. Podem fer aquí, en article 7è. Insereix, marca de text, titular, insereix. I ara me'n vaig al final, al xip, selecciono xip i insereix enllaç dintre del document a un objectiu. I quin és l'objectiu? Xip, el marcador xip. Apliquem, tanco i tanco. No m'ha agafat bé, torno a inserir, insereix, enllaç, document, objectiu, xip, aplico, ara sí, tanco, aplica i d'acord. El que em faltava era l'aplica. Si li dono clic a la tecla control i clic al botó esquerre del ratolí, me'n vaig a la marca que he generat. A taxa, insereix, enllaç, document, objectiu, marcador taxa, aplico, tanco, aplico i d'acord. I titular, insereix, enllaç, document, objectiu, titular, aplica, tanca, aplica, d'acord. Deso. I ja he acabat aquesta primera part. Ara sí. Ara em revisaria amb la llista de comprovació si ho he fet tot, i si ho he fet tot passaria a la segona part, que és la creació d'etiquetes. Passem ara a la tasca 2, que és l'enviament d'informació a les protectores, que és la creació d'etiquetes. Ens demanen que creem etiquetes i que han de tenir una sèrie de característiques de la marca i model aquestes i que ha de tenir aquests camps. I per això ens dona una base de dades en el format de base, de LibreOffice base, que encara que no l'hagueu treballat mai, ja veureu que no té cap, ni tan sols heu d'obrir el fitxer. Tot ho treballarem directament des del LibreOffice Writer. El que sí que hem de fer és obrir el nostre Writer. Ens anem a LibreOffice Writer. I en el LibreOffice, aquí el que farem serà, primer, haurem d'enregistrar aquesta base de dades. Per enregistrar-la hem d'anar-nos al menú Eines, Opcions, LibreOffice Base, Bases de dades. Aquí li hem de dir Nou, fitxer de base de dades, naveguem al nostre fitxer de base de dades, que és aquest, de centre d'acollides que tenim en la nostra carpeta, obrim, li podem donar un altre nom o deixar el que ens dona, d'acord, i ja ens ha generat, ja ens ha enregistrat la nostra base de dades, apliquem, d'acord. El següent pas, crear un document d'etiquetes. Ens anem al menú fitxer, ens anem a Nou, etiquetes. I aquí, deixeu-me que esborri tot això que he fet aquí, he fet abans,
això ho esborro. Seleccionem la nostra base de dades, centres d'acollida. Dintre de centres d'acollida, la base de dades que utilitzarem serà 3 centres d'acollida oficials. I aquí, en centres d'acollida oficials, tenim tots aquests camps, que són els que hem d'incloure, alguns dels quals, no tots, els hem d'incloure. Quins hem d'incloure? El que aquí ens diu. Número de nucli zoològic, obrim, seleccionem i el traspassem. Intro. Nom, adreça, codi postal, població. Nom, el traspassem. Intro. Adreça, el traspassem. Intro. Codi postal, el traspassem. Intro. Població, el traspassem. Intro. Província i correu electrònic. Província, el traspassem. Intro. I correu electrònic, el traspassem. L'hem de fer Averia 4, model 2160. El seleccionaríem d'aquí, jo el tenia seleccionat ja, Averia 4, del tipus C2160, aquest. El generem, document nou. No us espanteu si us queda en blanc per una estoneta, perquè això és normal. Simplement està generant la combinació de camps. I ja el tenim aquí. I ens ha generat les etiquetes. Ens diu que podem fer algun tipus de modificació. Posar negreta, canviar algun color. Doncs posem negretes, per exemple, aquí podem posar negreta, aquí, aquí, aquí. No cal que siguin tots, si no voleu, però que es vegi que heu fet algun canvi. Aquí, per exemple, podria posar això en color, en un color, color, color. Bé, així ja ho podríem deixar. I guardaríem, deixaríem això, aquest document, dintre del nostre, seria el nostre document, camps, etiquetes, nom complet. Camps, etiquetes, meu nom i el cognom. Deixem. Ja tindríem la combinació feta, però ara ens falta generar les etiquetes resultants en un PDF. Com ho fem això? Ens anem a imprimir, a l'opció d'imprimir, ja sigui a través de la botonera, ja sigui a través de fitxer, imprimeix. Quan ens hi pregunti si volem imprimir una carta model, li diem que sí. I aquí la sortida no serà per impressora, sinó per fitxer. O sí, ho podrem fer per impressora. Si fem per fitxer, el problema que tindrem és que si li donem d'acord, no ens deixa generar un fitxer de PDF. Almenys en aquesta versió no hi ha l'opció de generar un PDF directament, deixar-lo com a PDF. Llavors li dono cancel·lar i llavors el que faré serà una sortida per impressora de tots els registres. Li dic d'acord i li dic que ens ho generi no a través d'una impressora, a través de la impressora, sinó a través d'una impressora virtual que és la d'impressió de PDFs. Li dono a imprimeix, em demanarà un nom, ho puc guardar aquí, ho guardo on sigui, però acabaré d'anar a gravar directament a la meva carpeta. Llavors, aquí, a Competic 3, jo deixo aquí, amb el nom,
etiquetes combinades, nom. Etiquetes combinades, nom complet, Òscar i el meu cognom. Com a PDF. Ho deso i ara se'm generarà el document corresponent. Que si me'n vaig al document, etiquetes combinades, aquí tindríem el nostre resultat. I amb això hauríem de fer la revisió, si ho hem fet tot, i amb això tindríem la segona tasca completada. Anem ara a la tasca 3, que és la tasca de creació d'un formulari de protectora. En aquest projecte es demana un formulari via web. Podeu fer-lo via web, formulari web, o podeu fer un formulari amb Writer. És més senzill fer-ho via web. Vaig explicar primer com fer el formulari via web. Us demana que el nom del formulari sigui protectora a les 4 potes, amb 5 seccions, amb títols diferents, amb preguntes obligatòries, i s'haurà d'anar a una secció o una altra segons la resposta. Doncs anem-nos a la web. Obrirem el nostre navegador i el primer de tot que haurem de fer és entrar amb el nostre adreça de correu a Google, en el nostre compte de Google. Un cop estiguem en el Google, anem-nos a l'opció de formularis. Cliquem i sempre dintre de la nostra compte. Anem a crear un formulari nou, des d'aquí, en blanc, creem un de nou, potser el teniu el més aquí a baix o potser dalt, i li posem el títol. Protectora les 4 potes. Li donem aquí també nom, protectora, per exemple. Ara per ara. Descripció del formulari... No, cap descripció. Llavors, ha de tenir 5 seccions. Aquesta és la primera secció. Anem creant seccions. Una altra, 2, 3, 4 i 5. 5 seccions. Un cop tenint les 5 seccions, anem a començar. Hem d'anar omplint cadascuna de les seccions. La primera tindrà 2 preguntes. Coneixes la tasca que es fa des de les protectores. Resposta sí, no, sí, una mica no, sí, una mica no. Com veieu, és de tipus selecció múltiple. Següent pregunta, t'agradaria formar part de la nostra associació? Següent pregunta, afegim una pregunta en la secció. Llavors tindríem aquesta primera pregunta. Segona pregunta, t'agradaria formar part de la nostra associació? Opció 1, sí. Opció 2, no. Totes dues són obligatòries. Llavors, aquí, a baix, marquem obligatori. I aquí en la segona pregunta també és obligatori. La pregunta 1 i la pregunta 2 són obligatòries. Llavors, si la resposta és sí, secció següent. Si la resposta no, a la secció 3. Resposta sí. Si la resposta és sí, i hem de donar aquí els 3 botonets d'aquí i aquí, ves a la secció segons la resposta. Si la resposta és sí, ves
a la secció següent. Si la resposta és no, ves a la secció 3. Protector a les quatre potes, secció 2. Quin seria el teu nivell d'implicació a l'associació? Quin seria el teu nivell d'implicació a l'associació? Un dia setmanal, 2 dies setmanals... Vale. Això és un quadre, una matriu. Llavors, aquí això seria la pregunta. Llavors, aquí hem d'afegir una pregunta. Llavors, això seria el títol. Aquí hauríem d'afegir la pregunta. La pregunta seria nous membres. El títol seria nous membres. Llavors, això seria una matriu. Graella de selecció múltiple o graella amb casilles de selecció? Seria graella de selecció múltiple. Perdó. Graella de selecció múltiple. Fila 1, un dia setmanal. Un dia setmanal. 3 dies o 5 dies setmanals o diari. 3 dies setmanals o 5 dies setmanals o diari. Columna venir a passejar. Columna 1 venir a passejar. Columna 2 venir a alimentar. Columna 3 venir a netejar. Columna 4, adopció temporal. Següent pregunta de la secció, quina seria la teva aportació econòmica? Següent pregunta, afegir amb el mes una pregunta. Quina seria la teva aportació econòmica? Entre 1 i 5 euros. Cinc, 10, 10, 15. Altres. Però això no és selecció, sinó que és caselles de selecció. I la pregunta d'altres no seria aquesta, esborro això, sinó que afegim una de altres. Llavors, aquí hauríem de posar quina és la seva opció. Si anem a previsualitzar, ho veuríem. Següent. Aquí ells haurien, o elles, haurien de posar la seva opció. D'acord. Què més ens demanen? Que aquesta sigui obligatòria. Llavors, marquem com a obligatori. Següent. Protector a les quatre potes, apadrinaments. Si vols, pots apadrinar un animal sense haver-te de fer soci. T'interessa? A la següent secció, secció apadrinaments, títol de la secció, afegirem un títol a aquesta secció, apadrinaments, secció apadrinaments, i aquí afegirem una pregunta, que serà, si vols, pots apadrinar
un animal. Vaig a escurçar-ho. T'interessa? Sí o no? Sí. No. Si és sí, a la secció següent. És a dir, si me'n vaig aquí, ves a la secció segons la resposta. Si és sí, a la secció següent. I si és no, ha d'anar a la secció 5. Secció 5. Molt bé. Secció 4. Quota mensual. Secció 4. La secció 4 és quota mensual. Això fora. Quota mensual. Afegim una pregunta. Tria una de les següents quotes. Tria una de les següents quotes. I has de triar una opció. Que les opcions són... No ho diu, però ens les inventarem. No com a selecció múltiple, sinó com a desplegable. L'opció 1 és mensual i l'opció 2 serà anual. I a més, obligatori. I finalment, moltes gràcies per la teva resposta. Secció 5. Moltes gràcies per la teva resposta. Moltes gràcies per la teva resposta. Aquí no hi ha preguntes. Aquesta 6 la suprimim. I una vegada creat el formulari, modifiquen el format. Abans podem modificar format, alguna coseta, si nosaltres veiem que volem modificar. Li podríem afegir una imatge, per exemple. Qualsevol. O el que vulguem. Podríem fer-li, per exemple, que més de format, és que puc afegir algun títol, afegir un vídeo del YouTube, per exemple. Busquem un vídeo al YouTube de gossos, d'associació d'animals, per exemple. Aquesta mateixa, seleccionem i abans d'enviar-ho revisaríem com quedaria, previsualitzem. T'agradaria? Aquestes són obligatòries, li donaríem a següent. Volem un dia setmanal venir a passejar. 3 dies setmanals alimentar, o el que vulguem. Aquí tenim el vídeo. La nostra aportació econòmica seria de 10 a 15, següent. Vols apadrinar un animal? Sí, següent. Triar una de les quotes, per exemple mensual, següent. I moltes gràcies, i aquí enviaria. Aleshores, el següent que hauríem de fer seria enviar-ho al vostre professor, que seria jo en aquest cas. @xtec.cat i li donaríem a enviar. I ja ho tindríem. Anem a veure com podríem fer això mateix amb Writer. Serà més laboriós. Podríem fer-ho creant taules. Una taula, cadascuna seria taula. Podríem posar un títol, protector a les 4 potes, per exemple, en format de títol, amb un estil de títol, i a partir d'aquí crear taula. Una taula de, per exemple, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doncs de 7
files i una columna. Coneixes la tasca que es fa des de les protectores? Coneixes la tasca que es fa des de les protectores? T'agradaria formar part de la nostra associació? I llavors aquí tindríem, hauríem d'introduir el formulari en mode de disseny, hauríem de posar un botó d'opció, cliquem a sobre, doble clic, aquesta seria l'opció sí, l'etiqueta hauria de dir que sí, tabulació 1. Això ho podríem copiar a la resta, podríem copiar el no una mica i el no. Llavors, doble clic, aquest seria 1. Una mica, tabulació 2. Estaria dintre del grup coneixement, per exemple, del tipus coneix. Aquest també, grup con, i aquest també, grup con. El nom aquest seria que no la coneix, l'etiqueta és no, i la tabulació 3. Aquest l'hauríem de fer una mica més gran. I aquest també. Llavors, t'agradaria formar part de la nostra associació? Si no, copiaríem, enganxaríem, si no. Llavors, això seria un altre grup, el grup AGR, ordre de tabulació 4, aquest és sí, i aquest és no. Seria un altre grup, AGR, i la tabulació seria la 5. Molt bé. A partir d'aquí, el que podríem fer és treure-li les vores en aquesta taula. Més opcions. Si ens deixa. No sé si ens deixaria. Propietats de la taula. Vores. Sense vores. D'acord. Aniríem desant això. El desarem. Aquí, clar, no sé si ens dirà algú. No. Això seria la secció 1. Tot això seria a protectora. I li posaríem sempre, com sempre, el nom. Nostre nom i cognoms. Protectora, formulari. Continuaríem. Això ho fem una miqueta més gran. Següent secció. Aquí, això de saltar entre... Això ja no ho podríem fer. O seria molt més complicat. Això que així que ens ho deixarem. Nous membres. Nous membres. Tindríem aquí una taula de nous membres de 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5 columnes. Taula. Insereixo una taula de 5 columnes i 4 files. Venir a passejar. Alimentar. Netejar. Adopció. Adopció temporal. 1 dia, 3 dies, 5 dies o diari. 1, 3, 5... Em falten files.
insereixo una fila més, taula, insereix files a sota. Diari. I llavors nous membres, el títol de nous membres, la pregunta secció sobre nous membres seria una a la taula, insereix una fila a sobre, i què seria nous grau d'implicació. I això seria, a més, aquesta línia seria fusionada. Això l'hauríem de fusionar a la taula, fusionar taula. Vale? Grau d'implicació. Llavors aquí seria anar també seleccionant. Fer el mateix que aquí. Aquests serien del mateix grup. Faríem el mateix. Aquest seria, però aquí no hi hauria etiquetes. Quedaria així. Potser he anat molt ràpid, massa ràpid. Aquest seria grup 1. Grau d'implicació 1. Ok, ja no seria 1, 2, 3, 4, 5. Aquest seria tabulació 6. Doncs borro això. 6. Grup 1, 7. 8, 9, etc. Vaig esborrar tot això que he creat aquí perquè he anat molt ràpid a fer copiats d'aquestes. Copio aquesta aquí sota i aquest seria el implicació 3 i tabulació 6, 7, 8, 9, 10. Tabulació 10. Tanco. I vaig fent onze, 12, 13. Aquest el copiaria aquí i aquest seria un grau, el grup G5 i tabulació, doble clic, crec que és 14. Llavors, torno a copiar, quinze, 16 i 17. I finalment torno a copiar el diari. Grup diari, GID, 17. Torno a copiar. Aquest seria 18.
i 20. De tal manera que cada grup es podria seleccionar un o aquest, o aquest, o aquest, i en aquest grup aquest, en aquest grup aquest, etc. Tot això ho creu com a secció, selecciono i dic que això serà una secció, seleccionem aquí i inserim la secció, i aquesta és secció 1, ja em sembla bé, insereix, i això seria la secció 1, la secció 2, selecciono tota la taula i fora, i insereix secció 2, etc. I així aniríem fent la resta d'allò que ens demana igual. Quan ens demani si és obligatori o no obligatori, com per exemple en aquesta, no ho deixaríem perquè es complicaria molt, no ho faríem. I al final de tot, quan arribem a totes, aquesta seria triar una opció, seria l'opció d'un formulari de tipus quadre de llista o quadre combinat, vale? Podria ser qualsevol de les dues. Vale? Però bueno, per tenir una idea, deixem això, en generaríem al final de tot, exportaríem com a PDF tot, li tornaríem a donar un nom, protectora, formulari tal, i ens hauríem d'adaptar una miqueta perquè no es veu completament, activaríem l'edició, activar, acceptar, i ja podríem seleccionar les nostres opcions. I fins aquí no explicaré tot, però hauríem de seguir continuar de la mateixa manera. I fins aquí el que seria aquest projecte, perquè crec que després el que quedaria és revisar-ho i ja ho tindríem fet i s'hauria acabat aquest projecte.